Nissaga de poder. Te'n recordes quan ens vam escapar de casa? Ja fa molts anys, això. Preguntes per mi? Raimon, fill. No, parlava del teu germà, que és al centre de la festa i encara no ha arribat. Abril. Hola, àvia. Des de quan ets aquí? Des d'aquest matí? Al casament, no només parlaré amb el meu germà, sinó també amb el meu fill. Amb el Fèlix? Amb el Gabriel. He pensat demanar-li que torni a casa, amb la família. M'és igual qui va ser el que va deixar embarassada la meva dona. Però vull que sàpiga que si s'atreveix a demanar la paternitat del nen, és home mort. Està comprant tot el raïm perquè no pugui augmentar la producció. Ofereixo un preu que no puc pagar. El tiet, oi? No, teòricament no. Una empresa fantasma. Acabo de firmar la declaració. Em sotmeto per pròpia voluntat al tractament que m'aconselli el doctor Camí sense cap mena de coacció. M'agrada la Teresa. No me'l puc treure del cap. I què penses fer? Res. Demà has de semblar la noia més feliç del món. No puc més. Ara torna. Gran disgust. Té raó l'àvia. El que has fet no té perdó. I el que li has fet a l'Amadeu no té nom! L'Amadeu no el puc ni veure, l'Amadeu! I per què t'hi casaves? Per què? Per què? Perquè tot és una farsa, perquè tot és una merda, els Monsolís, tot és una gran mentida. Com el teu matrimoni, mare! Calla! No vull callar. Només heu mirat la vostra conveniència. I el pare el primer. Per salvar les aparences estava disposat a fer-me perdre el fill que espero. Doncs saps què et dic, mare? Que el pare t'enganya des de fa molt temps. Calla-t'hi! I tu què saps? El teu pare és el teu pare. Et penses que no el conec? I també coneixes la seva amant actual? Anem fora, que ens espera. Coneixes, digues, la coneixes? I tant si la coneixes. Una bona amiga teva, mare. Qui? T'enganya amb la Pilar. Amb la Pilar Solano. Nissaga de poder.